Benvingudes i benvinguts al quart episodi de Deus de Ciatre. Avui ens trobem a les oficines de Degoll de Gom i ens acompanyen l'Anna Rosa Sisquella, el Joan Lluís Bozzo i el Miquel Periel. Els tres estem aquí. Com esteu? Tots tres de cos present. I la Tetea també, Primer de tot us volia felicitar pel Ensenya'ls la Tetea en aquest I la Tete no surt, es fa aquí sota. Ens acompanya la bosseta de l'Anna Rosa. Sí, també. Que es diu? Titier. Titier. Sí. Hola, guapíssima. Primer de tot us volia felicitar pel Premi Nacional de Moltes Cultura. gràcies. Moltes gràcies. Enhorabona. Moltes felicitats. Com es viu un reconeixement d'aquest nivell després de 50 anys d'aventures, de produccions teatrals, audiovisuals? Com ho heu viscut, això? Com ho heu encaixat? Ja es va comentar a les entrevistes d'això que si ens ho haguessin donat fa 20 anys, per nosaltres hauria sigut molt millor, saps? Val? En Perquè, quin clar, sentit? Home, perquè t'anima, no?, que et doni reconeix. perquè ja... Que Perdoneu, reconeixi... però això que dieu no m'agrada gens. Però és veritat, Anna Rosa. Però és que és donar gasolina, vols dir, o com? Sí, per Clar, exemple... una És que injecció has anat ànim, ara ja Clar. és allò de dir, bueno, et retires i hem dit, hòstia, que aquests Bueno, ja doncs jo se'n soc van. molt més positiva i penso Sí. que és millor rebre un premi que no rebre'n mai cap. Que no, no clar. rebre una Però- patada. I Només llavors, una més. Això segur, el Premi Nacional de Cultura a Catalunya, a més crec Però és que que a més nosaltres en teníem un d'aquests, que el tenim per aquí. no teníem... Escolta, Teníeu un altre? Sí. jo crec que tot això Perquè no ho hem de fer fins al, servir. mira, fins al 2000... Ja li diré I que tant, no. si pot ser servir, escolta, la gràcia és parlar. Explicar les coses, de El veritat. 2015 es van crear els Premis Nacionals de Cultura. Abans Sí. es feien premis per branques, es feia el Premi Nacional d'Arts Escèniques o el Premi Nacional de Literatura, i a nosaltres ens havien donat l'any, crec que era 91 o 92, ens havien donat el Premi Nacional d'Arts Escèniques. Val, Ah, val, sí? val. Ha d'estar per aquí. I tant, i tant. Bueno, això fa molts anys, ja. Imagina't com anem. Però crec que no hi havia No hi havia dotació econòmica. econòmica ni res. Aquesta vegada, a partir del Conca, que s'ha fet el premi, i l'han unificat i han dit Premis de Cultura, Sí, aleshores hi ha hagut dotació econòmica. Que El bé. que vam rebre, que jo vaig dir les paraules d'agraïment, i Val. era quan estàvem assajant Flor de nit a Ripollet, val. ens va trucar la senyora aquella, que era la secretària del lliure, us en recordeu? La mare de l'escenògraf, una que havia estat sempre la Ah, ja sé sabeu qui vols quina vull dir, sí. Aquella noia, Però, una dona bueno, ja ara gran. és que ja no ens en recordem de molts noms, que se'ns van borrant. Són molts. Que també No, i estava l'edat, vinculada a l'Institut del Teatre. Sí, ja sé qui vols dir, ja. Bueno, ens van trucar i ens van dir que ens havien donat El Premi Val. Nacional d'Arts Escèniques ens el van donar en un saló de la Generalitat. Ah, sí? I tant. Tu te'n recordes? Sí. Doncs ja són dos gordos. I jo no? vaig fer el discurs i vaig dir que l'única pega que li veia era que n'hi havia uns que estaven dotats econòmicament i uns altres que no sé per què, però n'hi havia uns dotats econòmicament. D'això no me'n recordava, veus? I ja hagués pogut tocar, I no? jo vaig dir, Perquè home, una estem bona molt injecció, il·lusionats i clar. molt agraïts, Home, però és que, si clar, haguéssim pogut estar a l'altra divisió, necessitem, vamos, encara ho clar, estaríem més. i tant. Però bueno, va ser per riure. Bueno. No, sí que ens ha Molt fet bé. il·lusió tenir aquest premi, eh? Home, clar que sí. L'altre Però Clar el que Miquel, Miquel va confessar que no sabia que existia. No, jo... Bueno, és que doncs, aquest equip de l'altre dia sempre feia s'aprèn. l'entrevista a l'equip aquest, que eren tantes persones. Sí. És que jo no tenia idea que s'estrenien els premis Conca. Bueno, I és es que, va sentir, ja, és que el Conca ha fet una evolució És que una és mica... veritat. Que sí. A veure, el Conca ha fet una evolució una mica rara, perdó, perquè quan va començar, Sí. que jo de fet estava de presidenta de teatre, de l'associació de companyies, que es va Sí. començar a parlar de que el Departament de Cultura, d'alguna manera la cultura es mogués externament, que no depengués d'un partit o dels partits, sinó que tingués una autonomia i es fer emulant alguns models europeus, de que fos una entitat... Fos la Conselleria de Cultura. Sí, però una entitat autònoma que no depengués dels polítics. I això es va batallar molt, Interessant. però després es va anar minvant. Tenia que tenir el poder total sobre la cultura, i ara fa uns premis i 4 coses més. Llavors, i uns estudis que fan, que poden ser útils, però ha perdut tot el primer valor que tenia el Bueno, Conca. d'aquí va venir, que va dimitir també el Brodessant, Sí. no? Perquè va dir, bueno, escolta, per venir a fer això... Val. Ja. Bueno, era una voluntat de canviar la manera però com funcionar, sempre és molt difícil que els partits polítics abandonin les regnes de les coses. No, clar, no van voler. Sí, hi ha coses que no canvien, no? No canvia. I això havia estat una idea del Maragall.
Val. Conca. Val. I aleshores que la cultura gestionés amb els seus propis representants. Clar, perquè I són la gent que hi s'atorgués- entén això, i que sap. s'atorguessin les subvencions, Clar. etc. Vull dir que Home, es va fer Sap què molta... necessitem, no? Sabem què es van fer necessitem. Moltes perquè tothom es va reunions. tirar de com a llops en la idea. Clar, per poder... Tothom, eh? Bueno, no, i perquè la gent, en el fons, hi creia, jo estava Seata, hi havia dit que l'altra associació, i bueno, i I molta de gent pintors i i gent de la d'escultors i cultura de- que estaven d'acord amb això, amb que fos independent Val. De la política. de la política, però de eso nada S'ha quedat, monada. Jo de quan, mitges tintes. de quan es va crear sí que me'n recordo, per ser, es va parlar molt i tal, però que Mira si d'uns estàs- anys cap aquí mira si estàs no sabia que desconnectat, existissin. que l'Anna Rosa va dirigir un dels Premis Nacionals Sí. del Prat de Llobregat. Quan a mi em van operar de la cadera. Bueno, Clar, això te'n recordes que- però, però de Goll de Gom va Sí, ho sé, fer ho sé, la ho sé. feina. Ho va recordar, però jo no recordava. M'agradaria saber així a nivell personal, començant a nivell personal, el dia que vau dir, si us en recordeu del dia que vau dir sí, jo em vull dedicar a això, jo em vull dedicar al teatre. Bueno, jo personalment no va ser un dia concret perquè jo feia teatre i tal, però que de fet ja vaig ser professional va ser, en el fons, vaig entrar a Joglars de rebot i vaig pensar que no seria professional, però després d'haver actuat un any i mig en Joglars, jo crec que ja em vaig fer professional i ja vaig començar a fer coses fins que el Noble era en classe, que va ser el De Goll de Gom, ja. de Goll de Gom, Val. ja va ser una aposta totalment per portar un grup professional. Val. Però jo, si vols que et digui... Jo havia No, fet un dia teatre, no. però el dia que vaig entrar a Joglars tenia 20 anys. Vull dir, Val. que aquesta és Tota la vida, l'edat, vamos. podríem dir, sí. Miquel, I jo és que jo vinc del teatre d'aficionats de tota la vida, també, eh? des que era petit. Val. Ah, mira. Però professional, No, professional va ser... Bueno, estàvem fent teatre antifranquista, d'aquests d'amagatotis amb piquets perquè la gent no, saps? Molt bé. La policia no vingués, diguéssim, i cada vegada m'interessava més el que feia i tal, però com a actor no ho havia acabat de plantejar, però llavors vaig anar a un curs a l'Escola de Sants, de l'Orfeo de Sants, Sí. i allà em vaig acabar de convèncer. Allà em vaig anar a l'Emili, i a l'Emili em vaig acabar de convèncer del tot. A l'Emili? Perquè vaig fer tant teatre a l'Emili, sí. i jo sí, vaig fer un personatge per aguantar-ho, nena, perquè si no era allò no era un aguantable. teatre que feies teatre tu. I jo sí, vaig fer un personatge perquè estava allà amb tots els jafassos de secretària i era tremendo. Bueno, de secretari, però Ana Rosa. I vaig dir, escolta, Vas muntar. surto i a l'Institut del Teatre directament. Però jo seguia fent teatre amb el meu grup d'abans, eh? Jo no hagués aguantat l'Institut del Teatre si no hagués tingut un grup que feia teatre de veritat i trepitjava escenaris. Si no, no hagués aguantat. Els 3 anys allà sense la pràctica, saps? Clar, ja, molta teoria, però necessitaves escenari, no? Sí, molt bé. Joan Lluís? Semblant a lo d'en Miquel, jo vaig començar als Lluïsos de Gràcia i mica en mica em vaig anar enverinant amb el teatre a l'època de l'adolescència, aleshores a casa, com crec que potser va ser una miqueta el teu cas, em van dir, sí, teatre, però fes una carrera. Aleshores vaig fer filologia catalana, perquè vaig pensar que poc o molt em podria servir pel teatre, però la meva idea ja era anar al teatre, Quan tu vas entrar a filologia ja pensaves que Sí, dedicaries... vam fer les troianes allà. Bueno, però que volies dedicar-t'hi professionalment. Sí, però a casa em van venir a convèncer de dir no, si no ens hi oposem, perquè gent bastant liberal i bastant comprensiva, no ens hi oposem, però que tinguis un títol, també era una època encara que els meus pares no havien pogut anar a la universitat per qüestió de la guerra, la tenien molt sobredimensionada, La universitat, com les generacions anteriors a la nostra, la universitat era un ascensor social impressionant, saps? I aleshores... Tu que pots, estudia, no? Sí, era com la gran aspiració, i aleshores, bueno, tampoc no em va fer cap mal, estudiar filologia catalana, vull dir que em va anar bé. I tant, tu diràs. I de Goll de Gom, quan, on i com comença, i quan comenceu us imaginàveu tot el que ha vingut després? No hi érem nosaltres al començament. No hi éreu. Hi havia el Joan... El Joan Oller, no sé si la Rosa Vergés, oi? La directora de cine. Era un grup universitari petit, que feien bolos molt poquets. Després vam fer una cosa que va tenir un cert ressò, perquè fins i tot es va gravar per Televisió Espanyola al canal, el que ara li diuen la 2,
Nocturn per acordió. Es va gravar per Televisió Espanyola? Sí, es va gravar, està gravat. Oh. I d'això es van fer uns quants bolos. Cap de nosaltres, tu ho vas veure. Jo vaig veure l'Institut del Teatre, sí. Tu ho vas veure, Van fer d'espectador. un passe a l'Institut del Teatre. Era un muntatge de poemes de Salvat Papasseit. Nocturn per acordió. Que ja era molt l'estil que després va ser Noblar en classe, eh? Bueno, sí, clar. Val. I nosaltres encara no hi érem, i ell tampoc encara no hi era. I després ells van fer Noblar en classe, i aquí vam anar-hi entrant com a substituts. Sí. Bueno, aquí va ser la transició de la companyia que, entre cometes, era, podríem dir, universitària o, digue-li com... Amateur, a la professional, perquè pel gran èxit de Noblar en classe. Noblar en classe, aquí a Barcelona, després de passar per la censura i estar prohibida, no sé què, es va estrenar a l'Aliança al Poble Nou amb un grandíssim èxit. Després va anar a la Sala Villarroel, I entremig va passar pel Diana, es deia? El Diana van estar. El Diana, que van estar. I llavors, com que va ser tan èxit, es va sortir 2 mesos a Madrid. Uau! I llavors, què va passar? Que molta de la gent... I bolos a Mallorca... Ja, però... A tot l'estat vam fer bolos. Però jo crec que els canvis van ser, no sé, que la gent que hi era... Vau notar un abans i després No, d'anar a Madrid? és que la gent que ho feia, molts treballaven amb altres coses. I no van renunciar a les seves feines per ser professionals del teatre. I llavors va ser quan jo vaig entrar a substituir a la... com es deia? Araceli. No, l'Araceli no. La Glòria Martí. No, la Glòria Martí. S'ha dedicat més. A la Glòria Martí, que era una noia que després va fer publicitat. El Miquel va entrar a substituir... A la Rèbola, que era no es havia presentat un bolo. Bueno, que era un desastre. Jo coneixia el Joan Oller feia molts anys, quan jo feia teatre ja polític, el Joan Oller havia vingut diverses vegades a veure'ns, quan era un criu, I llavors el Bozzo va entrar, que el Parramon, que feia de nen, se'n va anar a l'Emili, el va quedar a l'Emili, i llavors va entrar ell. I aquí va ser quan ja tots tres sí que estàvem disposats a viure del teatre. El Tito Díaz... I el Pepe Rubianes, clar. Bueno, no, ja, però em refereixo a nosaltres. L'únic que quedava de l'estrena era el Pepe Rubianes. Val. L'únic que va viure l'estrena i els assajos de Noblar en classe era el Pepe Rubianes, i va ser l'únic que es va voler quedar. L'únic titular que es va quedar. Com a titular. Els altres vam ser substituts, també va venir en Berti Tobias, i també va venir la Marta Arcarona, i l'Assumpta, no? L'Assumpta Rodés. L'Assumpta Rodés va entrar ja, que portava els llums perquè estava assajant l'Antaviana. Clar, i ara per ja va dir que l'Assumpta Rodés va començar a portar els llums. És que tu parles d'Assumpta Rodés com si ella sapigués qui... L'Assumpta Serna. Tampoc no ho sap ni qui és. No, l'Antaviana sí. És d'una altra generació. Ha fet molt feina després. Vale, sí. Però a més jo pels noms soc molt... No tinc gaire memòria pels noms. Les cares sí, les cares. Tampoc ha fet cine, però semblava que seria una gran triomfadora i al final, ha fet coses. El que ha pogut, no? Va fer una sèrie a Hollywood, i tot. En sèrio? Uau. Falcon Crest. Almodóvar, una amb l'Almodóvar. Més important amb l'Almodóvar. Quan us vau introduir, quan poseu el peu a de Gol de Bon vosaltres, ja us imaginàveu que tot aquest carrerot que heu fet? No, sí, ha anat... Al contrari, jo crec que aquell moment era tot era molt canviant, tot era molt canviant i pensaves que duraria, però no, perquè el que passa que sí que va ser, la veritat és que teníem moltíssima voluntat i mentre estàvem fent el Noblar en classe, assajàvem Antaviana i anàvem fent bolos de Noblar en classe i assajàvem d'Antaviana. Aquí sí que el Joan Oller, que era l'exdirector, hi havia aquell repte de que l'exitàs del Noblar era irrepetible. I no va ser així, perquè llavors l'Antaviana va ser una explosió de... Va ser un abans i un després, no? Realment. Sí, bueno, el Noblar en classe ja va ser molt, però l'Antaviana va ser... L'Antaviana va ser molt el cop de gràcia. Sí, i llavors això va fer que, a més, amb la gran alegria de recuperar el Pere Caldés. El Pere Caldés, que aquí no el coneixia ningú, ningú, el coneixia de gent, però la gent d'una edat... No com es mereixia. És que no estava a les llibreries, no s'editava res. Això va ser un senyor que se'n va anar a Mèxic exilat, i va estar molts anys fora i va tornar, però llavors no estava editat. Llavors nosaltres, el pare del Bozzo tenia un llibre, que és el que vam llegir, i vam dir que aquests contes són una meravella. I va proposar el Bozzo. I llavors, a partir d'aquí vam rescatar 4 o 5 llibres de llibreries d'antic, però el que passa que després es va reeditar i va ser un bon passo. Al cap dels anys, jo vaig saber, perquè llavors no ho vaig saber, que el meu pare, la seva biblioteca, tenia la primera edició del Primer Requí. Del Primer Requí, que era dels anys 30, sí.
el qual em va fer molta il·lusió, però ho vaig descobrir després. De la biblioteca pública Janés. Sí, els quaderns literaris. Sí, era una cosa... I us vull fer una pregunta, bueno, anirem fent, Si poguéssiu enviar un missatge al vostre jo de quan vau començar, què li diríeu? Oi, endavant, bueno, és que va ser apassionant, jo, sí. Endavant, tira mires. Vols dir quan vam entrar al Degoll o abans? Sí, quan vau entrar al Degoll. Continuar, perquè era en una època super especial, no?, políticament parlant, i com funcionava el país i tal, i hi havia inquietud amb el teatre independent a tot arreu. I hi havia festivals que en deien teatre internacional. Un moment molt d'ebullició, no? Sí. Va ser la transició que va ser un moment ple d'esperança. Tots estàvem... Era molt precari tot com vivíem molt pobrament, però l'esperança del futur era molt gran. Exactament al revés que ara, que vivim molt més, diríem, luxosament. A nivell material. I en canvi l'esperança futur és molt desastrosa, és un desastre. De cara a les joves generacions, de cara als fills i tot això, l'esperança de cara al futur, nosaltres el futur creiem que seria... perquè com que veníem del franquisme, veníem de molta misèria cultural i misèria humana i misèria de tot tipus, Sí, material, no? Material, i tant, material. Home, nosaltres quan vam començar a fer teatres dormíem en cases de gent, quan fèiem gira, evidentment, sí. No pagàveu ni hotels ni hostals. Bueno, és que no et donava per fer això, vull dir que... Però bueno, encantats de la vida. A més, també et diré una cosa, era tot molt més humà, perquè et coneixies molta gent aficionada al teatre, que tenia un gran amor pel teatre que et portava a casa seva. I aquell compartir, no? Quan vam començar a cobrar el bolo, quan hi havia un bolo, 1.000 pessetes. Sí. Que són 60 euros. 60 euros. 6 euros. 1.000 pessetes, 6 euros. 6 euros. 6 euros, sí. Bueno, però ara tampoc no pots comparar. 3 bolos com més. 6 euros. 6 euros, eren 3.000 pessetes, m'entens? Jo me'n recordo també de la... I el primer sou... 100 peles. El primer sou que ens vam posar, ja quan l'endemés, el primer sou que ens vam posar eren 20.000 pessetes al mes. El primer sou, que eren 120 euros. Sí que te'n recordes? Bueno, perquè portava els números. Val. Jo el que sí que me'n recordo és el primer sou que vaig cobrar, primer sou que vaig cobrar, que era de joglars, que era, això sí que me'n recordo, 10.000 pessetes al mes. Era el primer sou que vaig cobrar jo de teatre. I això eren 60... Bueno, i era... No, 10.000 pessetes. 60 euros. Sí, però per comparar, jo, per exemple... No em neguis tot el Correcte. Estem parlant d'una cosa molt més divertida. 60 euros eren 10.000 pessetes. Sí, però el que anava a dir és que jo aquesta època, per comparar, jo de pis pagava 4.000 pessetes. És a dir, sí. Cobraves 10... I que pagava 4, que compartia amb 4 persones, Doncs encara era car, no? També. Bueno, sí, 4.000 de les 10.000 eren per lloguer, però jo tenia que pagar 1.000 pessetes al mes. Clar, o sigui, es pagaven 12.000. 3 o 4, sí. No, del pis. 4 de totes. Ara ho entenc. No, jo no, entre tots. Perquè vegis la proporció. 4.000. 4.000 era un... Doncs estava millor la cosa que ara. Sí, el que passa és que la gent ara tampoc vol compartir, perquè a vegades si tu agafes un pis que val... Que no vol compartir. Que no estàs al dia Molts joves... de com està la vivenda. Sí, però hi ha bastants joves que volen... Tothom està desesperat. Suposo que no tenen una altra opció. Si poguessin triar, potser si poguessin triar, doncs triarien de viure sols o no? Però nosaltres igual... Hi ha bastanta gent jove que no li agrada compartir el pis amb 4. Sí, doncs han de quedar amb els pares, llavors. Bueno, doncs sí que passa. És així. Una cosa és que estiguis obligat a fer-ho. Nosaltres vam compartir tots, de joves. Tots. Totes les cases que jo vaig veure fins que ja no vaig ser una mica gran eren compartides. Bueno, també és això d'aquest compartir que va més enllà, no? De lo pràctic. Jo no, perquè jo vaig estar a casa dels pares sempre. Ah, veus? Encara hi és. I ara? Encara vius a la casa pairal? És casa meva. Mira si ha durat el xaval. És casa meva. Sí, passava molt temps fora, evidentment. Va estar un temps a la floresta, compartint, però va durar poc, això. I jo a casa estava molt bé. Molt bé. Si haguéssiu de resumir la trajectòria de Degoll en 3 paraules... Ui, nena. Quina seria? Per què en 3? No ho sé. Emocionant. Trepidant. Com dius? Trepidant, enriquidora... Sí, totes aquestes. I teatre popular. Creativa, popular, cansada,
de vegades molt complicada, no sempre... Flors i violes, Flors i no? violes, Una vida intensa seria. Intensa. Una vida intensa. Intensa. I després també una cosa molt important, que la gent, jo sempre penso que si hem subsistit tant temps, és perquè hem fet coses molt heterogènies. És a dir, jo crec que a vegades... Sí, perquè a vegades les companyies o la gent, quan fa un projecte que és un èxit, si es repeteix, agota. Això és com un plat que te'l menges 7 vegades i l'acabes cansant, avorrint. Amb el públic jo crec que li passa una mica el mateix. O sigui, la gràcia és que tu siguis un bon cuiner, tinguis un bon restaurant, però quan tornis a anar a aquell restaurant del senyor Adrià, et faci un altre plat. I dius, hòstia, aquest plat jo no el coneixia. Això enganxa. Clar, llavors això a vegades és un error, crec, de la gent artista que pretén ser tan fidel al seu estil que acaba agotant. I això jo he vist en moltes companyies que li ha passat. Jo me'n recordo aquí, que va venir el Lindsay Kemp, o el de Flowers era el Lindsay Kemp, que va ser brutal, vam veure una cosa que ens va emocionar moltíssim, però que la tercera vegada que venia amb el mateix exactament més o menys estil i tal, ja no et sorprenia. Això jo crec que és molt important. Tot i que aquí, perdona, tot i que hi ha hagut companyies que han fet sempre el mateix estil i han seguit funcionant, eh? Sí, però... Tipo el Tricicle i la Cubana, vull dir que m'entens. Sí, també. Però bueno, jo crec que en el nostre cas no ha estat així. Ara, clar, és que tenia molta gràcia. El vostre cas us ha ajudat doncs anar-nos reinventant. Bueno, sobretot a més, perquè Tricicle han sigut sempre ells 3, vull dir, però nosaltres hem anat amb diferents actors... Però per nosaltres mateixos era això, de fer coses diferents cada vegada. Fins i tot produccions audiovisuals, o sigui, una... Clar, tot. Us heu atrevit a fer A mi m'ha agradat molt fer tele, és una de les coses que i ens hem divertit. I us heu divertit, clar. Que jo me recordo amb més carinyo, potser són les temporades de televisió, m'han agradat molt. Sí. I jo m'he quedat una mica, si m'he quedat, és una mica amb el coquet. Sí, amb el coquet de poder haver fet alguna mica més de televisió. Això us ho volia preguntar, si us heu quedat amb ganes de... Jo amb el coquet una mica més de televisió, teatre ja no. Bueno, i després també... Estàs satisfet de teatre? Sí, jo crec que hem fet Maricel, hem fet Antaviana, hem fet Flaganet, ja està. Nosaltres ja el quadre d'honor ja el tenim. A mi el que m'hagués fet més il·lusió, que no ens ha passat, també perquè hem fet un teatre en llengua catalana, és el tema internacional. És a dir, nosaltres hem sortit, perquè vam anar a Argentina, vam anar a Venezuela, vam anar a... Bueno, hem fet alguns... Alemanya, França, Itàlia, Suïssa... Però poc, és a dir, no hem tingut una trajectòria internacional i amb el Maricel és una mica la gran frustració, és que no hagi sortit perquè molta gent diu que és un espectacle a nivell, podríem dir, de West End, saps què vull dir? Que té la qualitat i tal. Però és molt difícil i ara ja ens pilla una mica grans per fer tot l'esforç de tornar-ho a moure. Només es va fer com a òpera a Halle, una ciutat alemanya que es va fer, la companyia d'òpera va fer. El teatre d'òpera, sí. Tot i que el teatre a nivell internacional és molt difícil perquè la gent que fa o que viatja, de fet, econòmicament és molt difícil. Sí, de sostenir. Clar, el gran somni que hagués estat que el Maricel hagués sigut un espectacle que ara vaig a dir que hagués pogut anar a Londres o a Nova York, però això és molt difícil. Però tractant el tema que els musulmans són igual de bons que els cristians, no haguéssim anat mai ni a Nova York ni a Londres. Ja, això ja t'asseguro jo que ni pels forros, I més després del 2001... Menys dels últims anys. O sigui, a partir del 2001 això ha estat totalment tancat com a possibilitat. Us volia preguntar, durant aquesta trajectòria de 50 anys, quin ha sigut el moment més difícil, si recordeu un o dos, i quin, o sigui, un moment que dius, ostres, realment en aquesta situació això va ser, o ho recordo, feixuc, i quin potser el més enriquidor, o que us ha omplert més? Omplert més, molts, és que molts. Les estrenes. Les estrenes. Antaviana, el resultat d'Antaviana, que va ser el primer que vam crear nosaltres, diguéssim. Va ser molt maco. Va ser preciós, perquè, és que, clar, era la primera vegada que era nostra la cosa, no? Clar, i recordes amb especial carinyo... I que la resposta del públic era meravellosa. A tot arreu n'anàvem, no? Era d'ostres. I després el tracte amb el Pere Caldés, que era una persona meravellosa, que ens va entusiasmar, perquè ell i la seva dona, la Rosa
Artís, que era un matrimoni que era brutalment divertit i imaginatiu i tal, i llavors aquests que van fer diversos menjars amb ell i ell, la seva cara de felicitat, de veure que ell no podia entendre que els seus personatges tinguessin cara i que es moguessin, no? No s'ho havia imaginat mai. Això va ser molt emocionant, la veritat. Com a parell, guapíssim. Bueno, hi havia el Cisa pel mig també, llavors, que ens va sorprendre perquè el senyor Caldés, amb l'edat que tenia i tal, era fan del Cisa. No, els fills. Bueno, els fills. Li van dir, Ell els coneixia per agafar els fills. Val, que bé, molt bé. Sí, va ser un maridatge, jo crec que va I ser un moments bon dolents també n'hi ha hagut maridatge. algun, moments dolents també n'hi ha hagut algun, que ho has preguntat, però bueno. El què? Els dolents. Els dolents. Sí. Què us ha fet mantenir... Perdoneu. Doncs digues. No, anava a dir, què us ha fet mantenir la passió durant tots aquests anys? El verí, nena, és que, no sé. Bueno, El verí el verí existeix, I la nostra manera de guanyar-nos la vida tampoc no ho oblidem. Vull dir que si havíem de cobrar a final de mes i tirar endavant una casa i una família, doncs sí, era una feina. D'inventar. No pots dir, no, mira, ara jo paro, és igual, a mi els diners no m'importen. Clar, però hi ha moltes maneres de treballar, no? O sigui, jo penso que vosaltres hi heu posat una entrega, no? I una creativitat, una passió, no? Suposo que hi ha hagut moments de tot. Sí, clar. Però de totes maneres és cert que nosaltres tres sempre hem fet només els nostres espectacles i hem estat pendent dels nostres espectacles. Què passa actualment? Que la gent vol fer moltes altres coses. I necessita també. I llavors la dispersió a l'hora artísticament, bueno, doncs a vegades no ajuda a que el teu projecte tiri sòlidament endavant. Com voldries, o poder-lo disfrutar també com voldries, poder-li... I després, bueno, a poc a poc hem anat tenint un públic que ens seguia, que això també d'alguna manera t'estimula. És a dir, quan tu fas un espectacle i venen 100.000, 150.000 persones a veure't, i després dius, ara prepararé... I llavors, jo crec que un dels moments que eren per mi més divertits i emocionants era quan estaves amb el procés de creació. És a dir, tot el que... en el moment en què decidíem què fèiem... Les primeres vegades el full en blanc, no? Les primeres vegades durava molts mesos, això, Sí, i coses que hem començat... Bueno, com un embaràs, diguéssim. Un embaràs, sí, ben bé. Sí, bueno, no sé, tu també suposo, no? Igual. Sí, bueno, vull dir que era... I llavors, quan ja tenies tot l'equip, nosaltres sempre hem treballat molt amb equip. O sigui, per exemple, els escenògrafs, pràcticament sempre gairebé eren des del principi. Tota la música, evidentment, no et dic ja, el Quino Bar, però ja no després, sinó que a l'hora de construir-ho i tot, el Bru de Sala amb el Maricel, vam fer reunions per fer una escaleta, després s'incorporava la música, després venia el Quino Bar i et portava una cançó, m'entens? Tot això, aquest procés d'anar... I el Vázquez Montalbán, el Fadrín, va ser igual. Però és que nosaltres, el Fadrín vam fer càsting de creadors. De compositors. De compositors també. De dramaturgs. De dramaturgs, exacte. No us recordeu? De dramaturgs, no. Ara no diré nom, que no. I el Sergi... No, li vam proposar, el Belbel i va dir que no. Es va presentar un projecte. No. Perdó, te l'explico. Sí. Al Belbel li vam proposar d'ajudar. I va presentar el projecte. Va presentar, sí. Jo no ho puc fer, però us dono una idea. La idea és la bufetada de la Raquel Meller. No, hi havia algú més. Una cosa moderníssima. Sí, tu no te'n recordes. Sí. Hi havia una cosa de cine que fèiem, que hi havia algú que era com modern, sí. I quan li vam proposar al senyor Manolo Vázquez Montalbán, Vaig mirar que es gravi tot. tenia el millor del món, no? Uau. Perquè per mi haver treballat amb ell és de les millors coses que m'han pogut passar a la meva vida. Que bé. Sí, perquè a més el Vázquez Montalbán era un tio que realment era molt educat, però molt entregat, li feia molta il·lusió i no hi projectava gens de... O sigui, era molt generós. Si alguna Quin gust treballar així, no? No, i era Amb Nusavi, t'empapes. que era aquest home i que entenia d'aquest món més que ningú. Us duríeu quedar allà embobats, no? Sí, no passava hores i hores aquí. Clar, I ell t'escoltava, a més, et feia cas, segons com, saps? I això era meravellós, no? Quina meravella. T'agafava tot el que li deies, i això estava molt bé. Que bé. Ara es comentava el tema del públic, no? Fa 22 anys que és mort. 22, va, ja? Ostres, com passa el temps. 22 anys que és mort el Vázquez Montalbán. Hòstia, bueno, sí.
Però tu saps qui és el Vázquez Montalbán? Sí. No, bueno, és que, perdona, hi ha gent que no coneix coses ja, perquè fa molt mirat, fa 22 anys que està mort. Vosaltres estàveu fent, a la companyia estàveu fent Poe a Múrcia. Quan va morir? Sí. Que va morir en l'aeroport, A Bangkok. a Bangkok, va tenir una mort com de novel·la, quasi, pobra. Sí, aquella crítica a Murcia del Poe que deia a la rubia del palco un poco más entra un ataque al corazón. Això era el títol d'una crítica. Què? Sí. A la rubia del palco? Un poco más entra un ataque al corazón. Perquè els esprits pujaven a dalt, els palcos, i la Lulú es va presentar allà i va fer... Però posava una crítica? Sí. Doncs estàvem junts, a veure si havia vingut aquells pobles de Múrcia, i vam anar a dinar junts, en un lloc que ens va dur a l'Andy, Sí, l'Andy García no. sí, Andy García, sí. L'Andy García. Encara viu per allà, sí. Ens va dur a dinar i va ser quan em va trucar a mi la Carme Balcells per dir-me Hòstia. que el Manolo s'havia mort. Val. Cada vegada que he anat a Múrcia hem vist a l'Andy, clar, sí. I escolta'm, ara que has comentat allò del públic, no? De dir, ens ha seguit el públic, Sí. Quin canvi heu vist en el vostre públic durant tots aquests anys? Perquè és evident que... Bueno, O què? digues. Molt, oi? Que, home, s'ha anat incrementant, però no. Hem tingut molt el públic de classe mitja catalana, molt barrejat de pares i fills, molt en teatre, que hem procurat que arribés a tothom, hem fet moltes escoles. Exacte, ens hem això és el que anava a dir. inflat a fer escoles. És que a partir d'aquí ha crescut molt més el públic. Sí, hem fet molt. Des de noble en classe, que portem cents de mils de col·legials ens han vist. Perquè... I això ha creat un públic. Perquè sembla que costa una mica, no?, que el públic més jove vagi al teatre, que potser abans hi anaven més, ara últimament no... Però, per exemple, pensa que aquest Maricel, fa 10 anys, van nanos que van venir que tenien 14 anys. I ara han repetit. Molta gent ha repetit. Tots els que hem pogut hem repetit. De l'últim càsting del Maricel, la veritat és que havíem vist fa 10 anys però són gent jove. Quasi tots havíem vist fa 10 anys. I es havien quedat així. Clar, això és molt important perquè aquí sempre hi ha hagut com una mena de cosa de que jo no vull fer teatre pels col·les, o alguns actors, i això, no, perquè, bueno, has de fer un esforç. És dur, Però... Jo n'he fet. Són matinals. És dur, ja ho sé. Bueno, sí, però no només l'hora. O sigui, el tema és... I el públic... Bueno, però llavors... He conegut algun ballarí que ha hagut de parar, diu, paro. Ah, no, però això ho han fet a vegades. Però això no vol dir que no ho tinguis que fer. Perquè després ja resulta que, per exemple, a Montvictòria, que acaben 1.100 nanos, potser n'hi ha 10 de bordes o 20, però els altres són 1.000 que estan allà i que estan enganxats. Amb els anys això també ha evolucionat, Ara ja no passa, el primer Maricel era horrorós. Després, amb els anys, cada vegada... Maricel, els escolars gairebé havíem de parar sempre. Sí. Ha canviat molt això, la gent és molt més respectuosa. I en un moment determinat... Sí, ja el teníem pactat. Per què? Perquè els professors els han informat molt més del que van a veure, nosaltres hem fet uns... Quaderns didàctics. Quaderns didàctics, tot això. Ens hem treballat molt els quaderns didàctics. Es nota molt que saben el que van a veure. Facilitar als profes la seva feina. Sempre hi haurà algun imbècil, però en general... Això sempre. En 20 anys ha canviat moltíssim, això. Moltíssim. Sí. Però cap a bé, vols dir? Cap a bé. Cap al respecte. Clar, i a més els nanos també estan més acostumats, surten més i no s'ho prenen com un dia que se'n van al Tibidabo a fer el bèstia. I sobretot perquè els professors els han conscienciat. S'han educat i nosaltres ara, per exemple, què fem? Nosaltres al Teatre Poligrama, per exemple, fem un dia que es diu espectacles en classe i convoquem tota la programació de l'any per escoles i convidem els professors, els hi fem una mostra, o sigui, els tractem realment com a gent que ha de ser el teu col·laborador, el teu còmplice. I això els profes ho agraeixen molt. Això ja ho feien també quan gestionàvem el Victòria, clar. Sí, bueno, però vull dir que això és una feina a fer, saps què vull dir? Perquè les coses surten a base de treballar-les. De què us sentiu més orgullosos quan repasseu la trajectòria? D'haver arribat a tanta gent com hem arribat. Tanta gent. Són milions, Quan ho tenim xifrat? Milions de persones. Quasi 5 milions. Uau. I aquests últims temps... Sense comptar la tele, clar.
La tele ja és una altra cosa, perquè el primer capítol un dels capítols d'Europa va tenir 1 milió d'espectadors. Més d'un. Més d'un. 1.200.000. Val, doncs això, clar. Llavors només hi havia 3 temes. Que això també ajudava molt, Una, dos i perquè tres. Ja me'n recordo. ajudava molt perquè d'alguna manera també retroalimentava que la gent et conegués i tot això ha anat... L'aparició de TV3 per nosaltres va ser molt, molt, molt bona, perquè primera tenim quasi tots els espectacles gravats per TV3 i van col·laborar, ara no paguen res, però abans col·laboraven amb la producció i tal. Que paguin. I després, clar, això barrejat amb les sèries, doncs clar, vull dir, es tracta de... És que el màrqueting, que la gent et conegui, és comunicar contínuament coses perquè la gent se'n recordi que tu estàs viu. I és una inversió que s'ha de fer. Sí. I ara, l'última gravació que s'ha fet registrament serà pel cine. Sí, ja ho he vist, la pel·lícula. Sí. Sí, ja ho he vist. A veure. S'haurà d'anar a És veure. una realització entre cine i televisió, eh? Sí. Bueno, és gravat. moments del directe, no?, de l'espectacle. No, és gravat, l'espectacle en directe, el que passa que gravat una mica diferent, el van entrar càmeres a dintre del barco i tal. També hem fet la banda sonora és de l'Orquestra Simfònica del Vallès, hem fet una banda amb gran orquestra que agafa una altra dimensió, i llavors, doncs, bueno, això és una mica... Estem molt curiosits. Perquè... Jo, perquè clar, i el teatre... Jo també, Ni la tele. El teatre és el teatre, no? Sí. I llavors tinc molta curiositat per veure... Sí, però us dic una cosa. Vam veure una prova, no? I Déu-n'hi-do. I sobretot quan vam escoltar el so de la banda, clar, bueno, jo he sigut fan de bandes sonores tota la meva vida, I realment estàs en una pel·lícula amb una banda sonora importantíssima. Uau, que guapo. I això, ostres, saps? Home, la música... A la tele, evidentment, no és el teatre, Com poses música? però sí que és cert que, per exemple, jo sé que hi ha gent que m'ha dit no, és que el meu fill va voler veure Maricel perquè l'havia vist per la tele. Sí, tots. veus? No, sense tenir unes grandíssimes audiències, sí que genera gent que el Maricel se l'ha vist molt, se l'havia vist. Per nosaltres la televisió ha sigut essencial en la nostra vida i també en la nostra vida econòmica, i en la difusió dels nostres espectacles i a tot. O sigui, la pota, la columna televisió ha estat vital. Tant que una vegada ens va fer la seva germana, que era economista, una mena d'estudi de tot, com una auditoria de tot el que havíem fet, i va arribar a la conclusió que sense els ingressos de televisió no haguéssim sobreviscut. El que passa que ara ha canviat molt també, perquè la tele la veu molta menys gent. Ara tot ha passat a les xarxes, a les... YouTube, xarxes, Netflix... Llavors, aquí ara hi ha una altra complicitat que s'ha d'establir, també, però vull dir que la gent... Ara la gent ja fa directament les sèries per plataforma. Sí, és veritat. En lloc d'anar a TV3 a convèncer-los, vas a Netflix a convèncer-los. El que passa que ja no hi ha tanta complicitat com la que hi havia en el nostre cas amb TV3. No, si un cas en filmin, però amb Netflix... Però molt diferent, és bastant complicat. Com us agradaria que la gent recordéssim de Goll de Gom la vostra feina dins de la història del teatre català? Bueno, és que ara aquests últims temps al Victòria, que jo he estat allà pràcticament cada dia, la gent, a mi no m'havien saludat mai tant la gent com ara, sempre venia la gent, però hasta gent jove, que deien, pots firmar aquí, pots firmar allà, perquè clar, el que heu fet vosaltres, això per mi ha estat meravellós, una injecció brutal, perquè era cada dia que hi havia algú, saps? Que et deia tu, i a mi que no em coneixen de res, sobretot la gent jove, ja fa tants anys que no surt a l'escenari. Bueno, és que tu vas treballant i no ets conscient, perquè quan vam fer, saps que vam fer una exposició al Teatre Victòria, i la veritat és que va ser, era petita però era molt guai, i quan veies tot el que havies fet de seguit, també nosaltres també deies, ostres, que hem fet tot. Això va passar sobretot l'any passat amb el Grec. El Grec, l'any passat, les 3 gales que vam fer del Grec, nosaltres vam donar compte del que havíem fet així de cop i volta, no? Era com passar la vida per davant teu, perquè eren trossos de tots els espectacles, amb gent que havia treballat en totes les èpoques i tal, i, hòstia, sí que hem fet coses. Bueno, i a més, com que va ser... I coses maques, coses bones, treballant amb una gent collonuda. I érem 160 treballant a lo del Grec. I també va ser una cosa... Però hi havia un ambient, saps? Un ambient... No sé, un ambient Ariadna Peia, que dic jo, sí.
Bueno, però el que també va ser maco per nosaltres és que per primera vegada no ho vam fer nosaltres, ho va dirigir el Dani Anglès. I ho va fer des d'una òptica que vam dir, en el fons, que era més xulo que algú fes un espectacle nostre amb una visió externa. El Dani Anglès és un director que ens ha seguit moltíssim i coneixia, sabia més coses meves, que té més memòria que jo, que deia unes coses que deia, però tu te'n recordes d'això? Llavors que això va ser molt maco, perquè en el fons és la visió d'una altra persona que projecta a tu el que ha sigut. Vam triar els temes i vam triar el personal, però després ho van fer tot ells. Carta lliure, via lliure. Sí. Llavors, sí que va confiar, no? També. Sí, va ser una... Bueno, ell va... Una aposta. Sí, jo un dia, després d'una gala d'aquestes a Catalunya aixeca el cataló, jo li vaig dir que faríem això, dic, ostres, i va dir, m'agradaria, dic, sí, bueno, doncs ja et trucaré. Però ell es va oferir, però jo pensava, i després sí, efectivament s'hi va posar, i s'hi va posar molt en sèrio, i va ser molt maco veure't a tu pels ulls d'un altre. Que havia un equip al voltant fantàstic, també. Clar, ell va fer l'equip. És que així és com s'arriba lluny, amb un bon equip. Sí. Molt bé. A veure, us volia preguntar alguna coseta més. Heu tingut la sensació d'haver fet escola? Sí. Total, Hem fet una escola que es diu Eòlia, però hem fet, a partir de l'èxit de Mikado, Maricel, Flodanet, han florit les escoles de teatre musical a Barcelona. Sí, total. Vull dir, això és una cosa en la que nosaltres hi tenim bastant a veure. És evident, sí. Tinc una pregunta d'un alumne d'Eòlia per vosaltres. L'escoltem, val? A veure què diu. A veure. Hola, soc Marcel Casanova, estudiant de tercer curs d'Eòlia, d'interpretació de teatre musical, i m'agradaria preguntar-li a l'Anna Rosa com veu el futur pròxim, o a curt termini, del teatre musical en català. També m'agradaria preguntar-li quins consells donaria a joves actors que s'estan intentant introduir laboralment al sector del teatre musical. Gràcies. Diu Anna Rosa, perquè era quan havíem de quedar tu i jo, però és per tots, la pregunta. Molt bé. Bueno, a veure, jo crec que el futur sempre hi ha d'haver esperança i que crec que hi ha molta gent que s'ha format, per tant, ara hi ha petits projectes de petits musicals que a vegades estan molt bé i que això, a algun moment espero que hi hagi una mena d'efervescència que algú més a nivell d'indústria aquí a Catalunya pugui fer alguna cosa més gran. Costa, però va haver-hi aquest projecte d'Ànima que van aixecar una gent amb molt talent, que ara aniran al Coliseum, vull dir que jo crec... Coses petites n'hi ha moltes amb molt talent. Sí, però no només acaba de dir una cosa, deixa'm dir que jo crec que el que s'ha de tenir, que s'ha de tenir molta paciència, tot costa molt. Paciència i valentia, no?, una mica també de capacitat de risc, ambició també. Ambició també, talent també, sort. També, com deia en Pere Calders, deia la sort existeix, no oblidem això, la sort existeix. És veritat. Per tant, sort, talent, ambició, capacitat d'esforç, resiliència... Si s'alinea tot, doncs... I juntar-se persones que els interessa el mateix, també. Exacte. Que es complementin. Fer equip, fer equip és importantíssim. El musical és molt una labor d'equip, el musical no el fa mai una persona sola. Mira, l'altre dia el Miquel estava amb un alumne, dos alumnes que van venir aquí també, una mica a preguntar què i tal. I els vaig dir, bueno, el primer de tot és que penseu que vosaltres ara heu de partir de zero, i com que heu de partir de zero heu de buscar gent que estigui disposada a partir de zero amb vosaltres. O sigui, demanaven consell? Sí, demanaven consell de com fer un projecte. I llavors jo vaig dir, bueno, doncs teniu alguna persona que faci escenografia, que sigui amic vostre? Sí, tenim una amiga que ha estudiat escenografia, doncs per què no li proposeu d'estar en un projecte? Tenim un amic que fa, què més van dir, de guionista. Dramaturg. Dramaturg. Bueno, doncs per què no feu un equip amb un dramaturg i d'alguna manera busqueu entre tots un projecte que pugui ser comú i tal. Això, per començar, és que crec que és fonamental, això. Tot això va venir perquè vam fer un flor de nit a Granollers, bastant digne,
I jo, com que, bueno, molt rotllo dels càstings, em fixo en la persona que dius, hòstia, aquest destaca especialment com està l'escenari, no? I al final li vaig dir a aquest noi, feia un paper secundari, però li vaig dir, i aquest és el que ara està a Òlia, i va és venir aquest que va venir? tant, sí. Gràcies, sí. Bueno, Hi ha gent, que té... Jo quan veig algú... Aquell àngel, Han no? fet una bona versió de... Sí? Que bé. Sí, però Que bé ja que saps la que puguin disfrutar jo, com també. que soc bueno, durant molts anys he fet molts càstings, saps? Com veus una persona que Ja no es tens- dedica a això del tot, però que, hòstia, canta, trepitja l'escenari amb seguretat, Que té alguna ànima i... i jo m'hi fixo. Clar. I clar, jo sí que he fet un càsting, aquell perquè no podia, perquè estava, bueno, fent moltes coses. Però me n'alegro molt que ja porti un any a l'Escola Eòlia, saps? Que bé, doncs a veure si I, s'acaba I animant. he fet una altra pregunta. Quina era l'altra pregunta? O sigui, ha preguntat què els Bueno, ja han recomanaries. contestat les dues coses, Eren les dues coses. Ah, Què vale. recomanaríem, diguem, que és una mica això, fes equip, fes pinya, troba algú i vinga, no?, pa'lante. Sí. I l'altre era com veieu el futur una mica de... Com veieu el futur del teatre Deuen musical a dir. Catalunya? Sempre hi haurà un Creieu- moment. Creieu Hi ha que molta- tindreu relleu generacional? Hi ha molta gent preparada, moltíssima, perquè amb els càstings es nota, no? I gent pujat al nivell que intenta fer... Ara el que és difícil és triar. Sí, hi ha un talent i un nivell... Sobretot hi ha molt talent, jo crec, amb els actors. El que sí que és més important que sorgeixi són dramaturgs, bueno, primer de tot també dramaturgs, gent que sàpiga escriure en musical, o sigui, que entengui molt bé què és el musical i tal, i compositors, que també s'haurien d'associar, és a dir, també s'hauria de buscar que la gent que vol composar doncs amb també dramaturg, busqui algú amb un dramaturg, perquè actors és el que més s'ha preparat. A les dramatúrgies s'estan preparant a les escoles, normalment no són de musical. I llavors aquí se tractaria de que hi hagués gent Especialitzada... que conegui molt bé el món del musical, el llenguatge del musical per poder crear un espectacle. Això ja no n'hi ha tant. Aquí és on també s'hauria d'intentar incentivar aquest tipus de propostes. Molt bé. Molt bé. Sí, de Gol de Gom té algun projecte pendent abans de plegar del tot? Una Una coproducció. Sí. Una coproducció? Sí? De fet, amb el Texas fem una coproducció de Parnagel, Val. que era un espectacle que ja tenia un compromès amb la Generalitat, amb l'ISEC, i llavors és una petita producció que ens fa molta il·lusió també perquè és la novel·la aquesta de, no sé si la coneixes, de l'Eva, No la conec, la veritat. bueno, de l'Eva Baltasar, amb la Maria Rodríguez, que és un monòleg, i la Victòria Spunberg, que no sé si saps qui és, tampoc. Tampoc. He tingut No el tinc la nen i sort. no. No tinc la sort. Perquè l'Spunberg ara està en la cresta de la ola perquè ha guanyat tots els Ha premis. aconseguit Ara, quan acabem, miraré. Ha aconseguit 3 bombes Doncs la de dones per fer aquest... Sí, les tres són multipremiades ara, perquè totes les tres... Bueno, la Maria Rodríguez, tu has vist La Casa en Flames? Doncs encara no. Mira que la meva mare m'ha insistit, però... Bueno, encara doncs no. llavors Però ha fet moltes coses. ha fet moltes coses, sí. Sí. Pues, llavors resulta que és una molt bona actriu, que crec que ho pot fer molt bé, i això et fa molta il·lusió, que serà a l'abril, i després això sí que serà pràcticament al final a nivell de producció. Bé. I després d'una trajectòria tan llarga, costa aturar-se o teniu ganes ja de desconnectar? Jo fa 5 anys o 6 que em Ja vaig estan aturar i que ja em vaig retirar. Val. I no vas fent cosetes? Sí, he fet una cosa però que no té res a veure, que és una associació de teatre terapèutic, Uau, que interessant. que es diu Enraona Teatre, Val, amb el qual doncs s'està treballant força a nivell de teatre com a eina Molt terapèutica. necessari i... A dins d'un conjunt que hi ha ara mundialment, que és Healing Arts, arts curatives. Val. La musicoteràpia està molt avançada en aquest sentit. Sí. Doncs teràpia s'ha vist i hem comprovat que és evident que funciona. d'autistes, de dones maltractades. Ara, per exemple, s'està fent un espectacle que es diu Ara jo, que són 16 dones maltractades que expliquen la seva història i ho estan vivint una catarsi, però tan impressionant, aquestes 16. Conec més o menys. De 27 a 82 anys. I d'on has sortit? Això ho ha impulsat, això s'ha treballat durant un any,
i ho ha impulsat i ho ha pagat el Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Fan bolos a Figueres, Teatre Jardí, es fa a Roses, es fa a Castelló d'Empúries, es fa a la presó de Figueres amb les preses i els presos. I hi ha 2 o 3 dones de les del grup que han dit que elles a la presó no actuen. Ah, sí? Perquè no volen actuar davant d'homes que segur que han fet allò que elles Hòstia. Però és possible. Sí. Però uns casos. Que potent i que necessari. Sí, la realitat supera la ficció. Sí, i també doncs amb autistes de molts graus. Clar, I això doncs està donant molts fruits i anem trobant connexions amb tothom, saps? La Cati Solivelles m'ha enviat una pel·li que ha fet, que us l'enviaré perquè la veieu, que l'ha fet ella amb el Corbatxo, amb gent amb discapacitats de diferents maneres, però que no bàsicament són bastant traumatitzats, i que han fet un Don Quixot a Mallorca, que és brutal, la pel·lícula. I el que m'explicava ella, perquè me la va enviar, la vaig veure la nit, i em va dir, tu no saps tots aquests que surten aquí, el que han canviat, de fer aquesta pel·lícula. La capacitat terapèutica del teatre és infinita, I això qualsevol psiquiatre, qualsevol terapeuta t'ho diu, Grups de teatre a les presons ja se n'han fet molts fa molts anys, Sí. La teràpia pels malalts mentals, per tota mena de... Per exemple, s'ha fet un projecte també amb una fundació que hi ha persones sense llar. Sense sostre, sí. Sense sostre, que la majoria tenen el SIDA. I també com han viscut l'experiència. El procés, sí. Poder explicar, poder posar paraules en el que tu amb equip i amb tot, és increïble com sana. Sí. Bueno, no és que ho sigui tot, perquè jo ara mateix tinc 2 filles ingressades en hospitals mentals. Ostres, Però hi ha millora, no? Hi ha molta millora. És el que abans es deia el psicodrama, oi? Sí. Doncs posat més en teràpia. Demà estem a Reus, per cert. Doncs ara, quan acabem, m'ho apuntaré. Has dit? Com has dit? Enraona Teatre. Enraona Teatre, Si ho ens busques a Instagram o està molt documentat tot el que fem. Molt bé. I vosaltres? Jo... Una coseta després del ximpum? Jo tenia moltes ganes de fer ximpum, no fa temps. El que passa que, si em toques una mica així, per exemple, jo al Marimar hi vaig anar el dia de la preestrena, abans no hi havia anat mai, però vaig estar a l'escenari un mogollon de vegades, durant tota la gira. Després va enganxar. I aquí. I l'alegria que passa, vaig anar 3 setmanes abans de l'assaig i ara vaig parar. Llavors, l'Anna Rosa i un amic meu de tota la vida em van pressionar per tornar al Maricel. I recordo que a les 4 de la matinada d'una vegada, que devia ser allò, saps, una nit llarga, es van parlar tots 2 i em van convèncer, per telèfon. Bueno, el Miquel està més pròxima que segons com, sí. Jo estic al Texas i, de fet, jo no vull abandonar la connexió amb el teatre i, d'alguna manera, no et dic jo que a nivell de petites produccions o de col·laborar justament amb gent que buscar coproduccions. Mira, ahir mateix m'estava amb en Vitó per parlar de fer algunes coproduccions allà al Texas, de petit format. O sigui, a mi el que ara em faria mandra d'entrada és posar-me en una supergran producció, tornar a agafar, perquè això necessites un equip molt important i no pots fer sol. Ara, produccions petites, sobretot amb la gent del Texas, que puguis coproduir i tenir un feedback amb tota aquesta gent més jove, això a mi, la veritat és que no vull deixar-ho. Tens ganes i estàs allà. Sí, de moment, mentre em trobi bé, doncs sí. Com deia el Domènec, li vaig dir que et va fer una entrevista, què faràs? Diu, però què vols que faci? Jo no, diu, què vols que vagi a caçar perdius? Jo, no, jo... Qui és el Domènec de Vitó. De Vitó. Sí, el Domènec de Vitó, que és un productor que... Sí, jo el conec, el Domènec de Vitó. Sí, que és un molt vocacional, és un tio que li agrada molt el teatre, i clar, llavors, si una cosa t'agrada molt i la pots seguir fent, perquè has de... L'altre dia vaig veure una entrevista amb l'Antonio López, el pintor, vaig sentir,
90 anys, i la Sílvia Coppola l'entrevistava i deia, mira, a mi m'agrada més la meva edat que la teva, que té 60. Li deia l'Antonio López. Dic, això sí que és tenir moral, més moral que l'Alcoyano. Ja veus? Sí. Doncs m'agradaria tenir-la, aquesta moral. A mi també. A veure si tenim aquesta sort, toquem fusta. Doncs us volia fer una última pregunta, no sé si abans de tancar... Quantes últimes preguntes ens portes fetes? Sí, en sèrio? Sí, moltes. Ara sí, ara de veritat que és l'última. Moltes, eh? Ara és l'última, de Va, veritat. a veure, que nosaltres som persones grans i ja de seguida descansem, eh? Ja estem. Què dius ara? No? Si Home, ho haguéssiu- fas molt millor que la noia que ens va fer l'entrevista l'altre dia. Això estava Amb tots aquells mitjans i amb tot aquell desplegament de... Bueno, i a més aquella foscor, és que no va ajudar gens al lloc de Però canvieu-nos el lloc, que no veus com estem. Ell és una persona d'aquest món, llavors això també canvia. Clar, I jo... segueix el fil i sap el que... I tu t'has incorporat ja o no? Sí, jo sí. Ja. Sí, jo vaig estar fent bolos embarassada i després de parir m'enduia el nen amb el o sigui, meu marit, bueno, el meu nòvio. Tu has continuat, o sigui, no... Sí, jo estic allà, portem 22 anys. No, ja, però vull dir que has continuat, que no vas parar amb la... Bueno, vas parar amb 2 mesos o 3. Vaig parar, vaig parar perquè estava en un espectacle que em posava del revés amb un piano, no sé què, i clar, amb la panxa no podia. Però sí, vaig parar a lo just. Sí, és que jo, no sé, jo crec que els que hem nascut dalt de l'escenari, no? Sempre el trobem a faltar, no? No sé. La veu la tens de cantar tota l'estona, eh? Tu creus? Doncs no és el meu punt fort, però bueno, ho faig. Déu-n'hi-do, eh? Sí, perquè la tens bé. Va, doncs us llanço aquesta última. Si haguéssiu de deixar un missatge al públic que us ha sentit, que us ha rebut tots aquests anys, quin seria? Si haguéssiu de deixar-los algun missatge. Que vagin al teatre. Que vagin al teatre. Que vagin al teatre, que vegin moltes coses que s'estan fent ara, espais grans, però també moltes... Tenim la sort també que hi ha moltes sales petites i a vegades hi ha petites joies que s'han d'anar a veure perquè de gent que realment s'hi deixa la cancel·lada i llavors això és el que ajuda que la professió tiri endavant. I que no es queixin del preu. Val. Perquè el preu del teatre és barat. I tant. Perquè si sapiguessis el que hi ha darrere. Clar, i després, a més, la gent que es queixa del preu, després va a un restaurant i paga 60 euros i es queda tan ample. Sí. M'entens? Sí. O molt. I vosaltres? Què els diria? Que lluitin. Que no s'escarxofen. Val. Que vinga, pa'lante. Que no s'escarxofen, que ara és la societat dels escarxofats. Total. I Miquel? Que busquin bona companyia i que no deixin d'anar a veure musicals. Exacte, que disfrutin. Sí, perquè a més el teatre té aquesta cosa que... És que anar-hi sol és molt diferent d'anar-hi acompanyat. al cine hi va sol... No, la gent no... Gairebé és molt poca gent la que va al teatre sola, eh? Sí. Perquè hi ha una cosa catàrtica del teatre que és compartir l'emoció amb una altra persona d'una forma més directa que al cine, per exemple. I la música també, clar. Que tu al cine podries anar i també, però no passa el mateix. O sigui, no sé per què el directe genera una cosa que jo crec que ara amb la intel·ligència artificial, l'altre dia no sé amb qui parlàvem de tot això, i el teatre espero que se n'escaparà de caure amb les garres de la intel·ligència artificial. Home, és possible que sí. Perquè que de fet s'inventaran coses, però sempre hi haurà el directe, que seran les persones humanes El viu i el a directe. 36 graus de temperatura. Compartint espai i compartint temps. El teatre és això, energia, es comparteix l'espai amb l'espectador i comparteixes el temps. I això no, comparteixes temps i espai. I això... Sí, només no sé qui deia que això ara, com que cada vegada estarà més tancat tothom, has de buscar algú per sortir de casa i fer vida social. I una d'aquestes, a part d'anar als bars i prendre't vins, que això tampoc ho fa la intel·ligència artificial, doncs el tema d'anar al teatre... Interacció social, terapèutic, no? Perquè és... La gent es mira d'una altra manera. La gent quan surt del teatre es mira. I en mirats. canvi al cine no es mira ningú. No sé, hi ha coses que passen que són especials al teatre. Jo tenia una... Bueno, ara ja no ens veiem, però teníem la companyia l'Alfonso Levi, que és un poeta, no sé si us és un amic de la companyia l'Alfonso Levi,
i deia, és que jo quiero entrar al teatro y salir mejorado, deia, no? Pues una mica... Passen coses, ens passen coses. Hi ha públic amb el teatre per això, bueno, ja conec gent que deia el teatre em dona l'energia que jo després necessito per la meva feina, saps? També Nietzsche deia el arte impide que muramos, no? Dic ben dit, muramos de realidad. Perquè tens aquell moment, que també hi ha peces que, clar, et porten allà a la realitat total i encara pitjor. Però si vas, tens aquell moment d'evadir-te, no? Necessari també, no? Bueno, i després també el teatre té, com la cine també, però permet viure altres vides que tu no viuràs mai. És a dir, d'alguna manera tu entres en la vida de les persones i en aquell moment... Sí, en aquell moment tu vius aquella vida i és un... que també passa amb el cine, vull dir... Sí, els actors, però no, els actors que viuen altres personatges... I et sents de cop i volta, et sents la Beyoncé, no? Exacte. Dius, uau! Sí, aquesta cosa que la gent fa aquesta translació i se sent... Les neurones espejo, aquestes. Ja heu vist la de Rosalia? La Rosalia cantant Encara líric? no. Encara no, és la peça que va treure ahir. És la que ha tret ara? És la d'ahir que va treure ahir? Sí. Encara no És lírica? Canta líric? Ella canta el que vulguis, la Canta Rosalia. líric? Bueno, ja, però jo no Pot dic... cantar el que Ja ho vulguis. sé, però que no sé què és 8 hores lírica. porta 3 milions de visites. Ai, tinc feina Jo el tinc avui la per mirar pregunta, coses. L'has sentit, l'has sentit o El tinc no? la pregunta a Madrid, I està bé o no? la Gran Via. Home, és molt aparatós, és molt... No s'assembla a res que s'hagi fet mai, diguem. Ah, no? Això és molt impressionant. I el xutxazo que va muntar a Madrid. Sí, I, a la Gran Via només, saps? I canta, això, canta líric i no canta gens malament, Home, no és operística, però... Doncs haurem de... Ara al cotxe m'ho posaré. Té una veu meravellosa. Doncs no sé si em voleu afegir alguna cosa, si no tancarem. No, jo crec que ja ho hem dit Que tot. moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure, posa-la en aquest tens internet aquí. Sí, ara ho posaré, m'acomiado i ho posem, Vale. perquè així queda gravat el comiat. Vale. Dic, bueno, gràcies sobretot pel vostre temps i sobretot per la vostra dedicació, que penso que molts actors, actrius, productors i artistes doncs sempre ho durem a dins, us durem a dins. I gràcies i ens veiem en una propera. Gràcies i per molts anys també vosaltres, vale? Gràcies. Gràcies.